s'ha fet una actuació dins el conveni que tenim Caixa i Diputació de Girona, que hem fet una actuació d'eliminació de flora invasora i replantarem en vern, que és, diguem, planta autòctona del territori. Jo volia destacar que és evident que és un punt de gran interès, és un punt que aquí va existir una colada basàltica, segurament de les úniques que hi ha hagut, doncs, arreu de molts quilòmetres del país, que és la capçalera del Parc Natural de la Zona Volcànica de Garrotxa Natura 2000 i que està dins l'espai d'inventari, l'espai d'inventari d'interès geològic de Catalunya. És una zona d'interès, també de molt d'interès per part de Medi Natural i Biodiversitat de la Generalitat, zona passatgística, faunàtica, florística, zona molt important, i que bé, que a nosaltres ens sembla que tant Caixa com Diputació ens semblava que era un punt bé, molt important per fer aquesta actuació. Des del conveni Caixa-Diputació de Girona, 2006-2013, la inversió que s'ha fet arreu de comarques gironines és de 8.100.000 euros. És a dir, una quantitat molt important, una quantitat que, a part de fer una actuació de recuperació d'espais naturals, que aquest n'és un, però és a dir, hem començat des de la illa de Port Lligat, a Matagalls, passant per Gavarres, Ripollès, Alta Garrotxa, i etc. No? Per tant, hem fet actuacions arreu de comarques gironines, com us deia abans, i bé, aquesta actuació fa la doble vessant, no? Perquè la vessant de recuperació, com deia, d'espais naturals, de molt d'interès, de territorial, però també la part social, una part social molt important, perquè aquesta part social, és a dir, amb aquesta inversió que us deia abans, hem donat feina a 310 persones en risc d'exclusió social. Nosaltres també disfrutem i gaudim treballant i veient el retorn que el nostre esforç té, doncs, a la societat que ens envolta, no? Nosaltres som aquí gràcies als clients, i els clients són els que fan possible que, més enllà de retribuir l'accionista, doncs puguem contribuir en aquesta obra social tan important. Estem parlant per 6 anys consecutiu de 500 milions d'euros. En aquest programa que comentàvem ara de conveni amb la Diputació i la Caixa, aquest 2013 han estat 450.000 euros en 17 actuacions, i a nosaltres ens honora i ens orgulleix i ens satisfà, doncs, que se'ns reconegui aquest esforç que reverteix en la pròpia societat. La suma d'esforços de la Diputació amb la Caixa, doncs, amb la Fundació de la Caixa, perquè ens permet, doncs, aquesta doble vessant, no? Treballar pel territori, no solament ara estem aquí, però cada any tenim algun programa també a l'Alta Garrotxa, això és molt important, no? Pel medi ambient, però també és important pel tema de social, no? El tema social, en el moment que tenim aquí un referent, no a nivell garrotxí, sinó a nivell nacional, que és la Fageda, no? I que el fet, doncs, que puguem donar oportunitat a moltes d'aquestes persones que estan en risc d'exclusió social, jo penso que és molt important. I hem de felicitar, i felicitar-nos, però sobretot a la Diputació de Girona i a la Caixa, doncs, el fet de que sumin esforços per poder anar tirant endavant projectes que, en definitiva, són positius pel nostre país. Manifestar la meva gran satisfacció per la feina que s'ha fet. No solament perquè aquest tipus de feina ajuda a un col·lectiu molt especial que cal que tots hi dediquem el nostre interès, sinó també manifestar la meva satisfacció per una actuació que s'ha fet a Castellfollit, a Montagut i a Sant Joan, dintre d'un espai natural especial i magnífic, que el seu manteniment, la seva difusió i la seva conservació, sens dubte, contribueixen molt i molt a la dinamització econòmica i social de la nostra comarca. La comarca de la Garrotxa s'està convertint en un referent turístic important,
gràcies a la iniciativa privada i a la iniciativa pública. Ens ha costat molts i molts anys, molts esforços de tots, arribar allà on som. I jo penso que petites actuacions com aquestes són importants per consolidar un projecte turístic que en Joan també ha de reconèixer, perquè ell hi té un paper important, doncs està posicionant a la comarca de la Garrotxa en un lloc important. Estem parlant d'actuacions a una distància suficient com perquè no hi hagi cap afectació. A part, estem parlant de tala, vull dir, el sistema radicular segueix per sol, l'estabilitat la segueix tinguent i tampoc estem parlant d'uns arbres que facin unes arrels a molta profunditat, sinó que són precisament arbres que fan arrels superficials bàsicament per buscar l'aigua, que ja la tenen prou amunt com per la situació on es troben, que estan a prop de l'aigua, no? Per tant, afectació cap sobre la cinglera. Ara sí que ens han dit veïns que gràcies, que ara gràcies a aquestes tales i això doncs es veu millor la cinglera, que encara en podíem haver tret més, no? Alguns arbres que també creuen que s'haurien d'haver tret, no? Com pollancres i d'altres espècies autòctones, no? Que no estaven previstes dintre del projecte perquè no s'havien de tallar, sinó que s'havien de potenciar. I per tant, a nivell visual sí que ha tingut una afectació positiva sobre la cinglera, ara negativa a nivell d'estabilitat, pel meu punt de vista cap.